El Palau d'Esports de Granollers va acollir aquest diumenge tarda la tercera edició de la jornada d'handbol solidari Somriures que curen, dins la campanya de la Mútua de Granollers per recaptar fons per la investigació contra l'Alzheimer. Tots aquells que van apropar-se a l'Olímpic Granollerí van contribuir amb 5 euros que van destinats a la Fundació Pasqual Maragall, que treballa en la investigació de l'Alzheimer. Més de 600 persones i més de 100 esportistes es van donar cita a Granollers, aconseguint una recaptació de més de 6.000 euros. Sempre dic que comencem de zero i que tot el que es pugui recaptar serà molt benvingut. L'any passat recordo que van ser 7.500, ojalà que al llarg d'aquesta tarda superem aquesta xifra, però vaja, que contents, crec que l'objectiu principal ja està aconseguit, que era l'apropar i conscienciar la gent de lo que és la malaltia de l'Alzheimer, això ja ho hem aconseguit, el de més benvingut serà. Una jornada intensa que va obrir el foc amb el partit que va enfrontar a Fray Quimbalomano Granollers i la selecció catalana de Fernando Barbeito i Lorenzo Rueda. Un partit igualat que es va emportar l'equip d'Antonio Rama per 30-25, amb una actuació més que destacada d'Antonio García, autor de 6 gols, i de Mamadou Gassama, amb 5. L'important, però, no era tant el resultat, sinó donar suport a la lluita contra l'Alzheimer. Sempre es vol jugar un partit i recaptar aquests diners per la lluita contra l'Alzheimer. Ja portem moltes edicions d'aquest partit i estem molt contents. El partit ja sabíem que seria molt ajustat. La selecció catalana sempre presenta la cara. Són jugadors que potser no estan la gran majoria d'aquests a Sobal, però per qualitat molts podien estar. O sigui que ja sabíem que seria un partit complicat. Aquí tots els jugadors que han vingut avui de la catalana i nosaltres són jugadors competitius que volem guanyar i penso que aquestes situacions en què el partit és competit i és igualat i és així de maco, doncs penso que val la pena i tothom el vol guanyar i és normal i ha de ser així. A banda que era un partit per la raó que era, que evidentment hem d'estar tots al 120% predisposats per jugar això, jo crec que hem de recordar l'esforç i les ganes i la il·lusió que han posat, no nosaltres, els jugadors. Estem parlant de jugadors professionals i que molts d'ells han vingut de França, tenien cap de setmana lliure i han vingut aquí. Crec que això és increïble i això ho tenim al nostre esport. Evidentment que és positiu tenir aquest tipus d'iniciatives i si al final podem venir, passar una bona estona tots plegats, que es vegi un bon partit amb intensitat i crec que és evidentment positiu intentar recaudar els fons per lluitar contra l'Alzheimer, que jo desgraciadament a la família amb els avis ho vaig viure i és molt dur. I un cop acabat el partit masculí, torn pel femení, que enfrontaria a CAC 7 Balomano Granollers i la selecció catalana de Pau Campos i Xavi Vilella. Un partit que les granollerines van dominar plaer, sobretot a la segona meitat, i que es van acabar emportant per 28-22. Les de Cuesta van haver de fer un sobreesforç per jugar aquest partit, ja que dissabte jugarien l'anada de la Copa de la Reina a la pista del Porriño Gallec, on van guanyar de 13 gols de diferència. Sorprenentment estem força fresques i el partit ha anat bé, no hi ha hagut lesions, que era l'important, i hem pogut fer el nostre joc, no gaire condicionades, i tot i el cansament, bé, satisfetes. Era un partit solidari que havíem de jugar per una causa aliena, però que potser ens afecta a tots, com és la malaltia de l'Alzheimer, i en general molt satisfetes. Sens dubte que qualsevol partit amb causa solidària tenim una sensibilitat per voler-lo jugar, per gaudir al màxim, i en aquest cas contra l'Alzheimer, Somriures que curen, crec que la causa ho mereix i molt l'esforç. Portar el nostre granet de sorra, intentar que vingui molta gent, que tothom passi per caixa i que tothom col·labori bonament pugui, i la veritat és que ens fa il·lusió, i a més és una cosa que ens agrada, és un hobby que tenim, i a sobre podem col·laborar amb l'Alzheimer, doncs millor encara. Hem entrenat cap dia, hi ha algunes que jo ni les coneixia, de fet, i jo sincerament satisfeta de veure que no ens coneixem, però que han sortit coses boniques, que diguem. Una jornada d'handbol solidari que va tornar a ser tot un èxit i que va tornar a reunir a Granollers el bo i millor de l'handbol català.